No, bé, doncs com us deia, jo soc la Joana, soc periodista i després d'aquesta fantàstica introducció poca cosa més a dir-vos, Només que els qui coneixeu Verícid Sulfúric, doncs segur que us ho passareu molt bé, farem una primera part d'introducció, d'anar-nos coneixent, una petita conversa doncs, perquè capteu una mica què és l'essència de tot plegat, els que encara no el coneixeu, i si no heu tingut l'oportunitat doncs, de fullejar aquest llibre, en portem uns quants, per tant doncs, el podreu veure després al sortir. Jo, si us sembla, que entrin els protagonistes d'avui, que són ells, els companys de Verícid Sulfúric, va! Farem les presentacions i després ens asseurem uns quants a xerrar, després ja farem una lectura dramatitzada d'un dels nostres guions. Jo soc l'Anna Ferrer, el Bertí. Jo soc el Pau Pérez. Jo soc el Vicent Ortega. Jo soc l'Oriol Fages. Laia Garcia. Jo soc en Lluís Nicolau. Bé, doncs d'aquí fins a la Laia som, però som l'equip habitual de Verícid Sulfúric. En Lluís avui ve com a col·laborador i crec que es mereix un aplaudiment. Als nostres capítols, però avui ha vingut així fent acte de presència i això. Si voleu, fem la primera part? Sí. En Vicent, en Pau i jo som els guionistes habituals, diguem, som els que hem escrit més part del llibre, per dir-ho així, per tant volíem asseure'ns, com que probablement els presents no sabeu gaire què és Verícid Sulfúric o de què va o d'on hem sortit o què és un podcast, ni tan sols que és molt fàcil, hi ha molta gent que no sap què és un podcast, doncs xerrar una mica al respecte perquè no entréssiu en fred a sentir-nos parlar i llegir. Trobar-vos amb què us trobareu. Exactament, que coneguéssiu l'estil i tota la pesca. Doncs precisament, agafant el fil del que deia ara l'Anna, hi ha gent que potser no sap què és un podcast, gent que no sap què és Verícid Sulfúric, per tant, primera pregunta de calaix, qui sou? Bueno, som un grup que ens vam conèixer estudiant doblatge a Barcelona, vam coincidir en una escola de doblatge, tots al mateix curs. ECAT, Escola Catalana de Doblatge. I un dia la companya, l'Anna, ella tenia el seu projecte i ens el va compartir amb nosaltres i els altres ens hi vam afegir. Sí, originalment jo volia fer un podcast que fos el meu podcast, per cert, un podcast, parlem abans que és un podcast. Un podcast és un programa de ràdio però que es penja directament a internet, en comptes d'emetre's per una emissora, per antena, i tu engegues un transistor o el que sigui i ho escoltes, tens internet i tens una pàgina on tu descarregues directament, va al teu ordinador i pots escoltar-ho quan vulguis, o directament per internet cliques al play i ja està. Aleshores, jo soc molt aficionada als podcasts com a format i n'escolto moltíssims i la radioficció m'agrada molt. Per tant, el que volia fer era alguna cosa que fos una ficció radiofònica, amb un muntatge i amb uns ambients sonors i amb efectes i amb bons actors. I quan me'n vaig adonar que tenia companys de doblatge que eren bons actors amb unes veus potents a qui podia fer servir, els hi vaig dir, us agradaria potser col·laborar en això que estic muntant? Tenim la càmera sana i estalvi? Doncs, clar, jo comptava molestar-los el mínim possible i si voleu passar algun dia per casa meva a fer alguna cosa, el temps que em vulgueu dedicar, sereu molt benvinguts. I es van sentir tan benvinguts que van dir, podem escriure guions amb tu, podem posar-nos ja a treballar tots junts i a fer coses, i va acabar convertint-se en un podcast d'equip. I de fet suposo que gràcies a això hem tirat endavant, perquè no sé si jo sola hauria tingut la paciència i les ganes per tirar-ho tot endavant. Ara ja al principi sí que era com una cosa més de quina gràcia, anem a fer això tots junts i tal. S'ha acabat convertint en quedem, invertim, no sé, pràcticament cada dia de la setmana ens veiem per treballar. Parlem cada dia. Sí, per escriure els guions, per gravar i per fer tot el que comporta fer el podcast, per organitzar els events que fem, per portar-ho absolutament tot, perquè al final és molta més feina del que sembla i quedem això, cada matí ens estem fent coses cada una o l'altra, sempre estem fent coses. I doncs és això, bàsicament, l'avantatge que té un podcast sobre la ràdio, diguem, i que no es poden fer aquestes coses per la ràdio pràcticament, almenys aquí a Espanya no, és que el podcast, la gràcia és que podem fer el que volem, que no tenim un jefe que ens diu això, esto, recorta per aquí, això no es pot, això tal. No ens podem ficar amb aquesta persona, aquest contingut... Exacte, esto és molt verde, córtalo, aquestes coses no passen i podem tenir el nom que vulguem,
que per això en diem verícid sulfúric, perquè és superdifícil de recordar, superdifícil de recordar, d'escriure, Ho vaig fer expressament, perquè sabia que cap ràdio deixaríem fer-ho, bàsicament. Precisament, esteu parlant del nom que és la vostra marca personal, no? Què voleu quins són els valors que us identifiquen, per què aquest nom? Què ha de venir al cap de la gent quan us escolta? Absolutament res. Sí, quan sents el títol has de pensar què vol dir. El verídic. El verídic que se'n diu salicili. Bueno, això, la idea era que no s'entengués absolutament res quan ho veia. Sulfúric potser sí, però què vol dir verídic? Verídic és una família de peixos i a mi m'agraden molt els peixos. O sigui, va ser una mica, clar, li vaig posar el nom jo quan encara no era el nostre podcast i les culpes me les carregava jo si la cosa no anava bé. I senzillament volia que fos, com que havia de ser diferent cada dia, perquè el plantejament de verídic és que cada capítol és una història diferent, sense continuïtat de cap mena, no podia englobar-ho de cap manera que no em semblés molt cursi, com la radioficció de la setmana, no? Em semblava com alguna cosa que s'entengués bé no em donava gaire la gana, i sabent que podia posar-li el títol que volgués, perquè cap director de cap ràdio, cap gestor de contingut de res em diria perdoni senyoreta, això no pot ser, doncs vaig dir, toma. I ara no et surt, que no vull. Però ja ens agrada, o sigui, ja ens agrada. Jo em vaig disculpant, sempre que en parlem em vaig disculpant amb ells. Des del 2014, quan a l'Anna se li acudeix aquesta idea, anem a engegar aquest projecte que dèieu així una mica una sabata i una espardenya fins que us hi poseu a treballar seriosament. Com ha canviat la vostra manera d'això, de currar, no? Què passa des que vosaltres penseu la idea per un capítol fins que el pengeu a internet? Vale, bueno, tenim com cada setmana, bueno, cada mes, cada capítol... Sí, vam començar fent cada 2 setmanes un capítol. La primera temporada... La cosa que ha canviat més és aquesta. De fet, la idea principal era fer un capítol setmanal. A la que ens hi vam posar vam dir, això serà impossible, fem un cada 2 setmanes. I a partir de la segona temporada vam dir, no podem dedicar més tantes hores com estem fent, i era una bogeria, i la meitat de capítols sortien així, aixà... I la qualitat se'n ressentia moltíssim. Sí. I això, a la segona temporada vam dir, fem un capítol al mes, amb la tranquil·litat, podem fer els capítols amb més qualitat, que no pas anar treballant massa perquè no servia de res. Si em permets, crec que era ahir mateix o abans d'ahir, que estàvem mirant capítols de la primera temporada i hi havia un bloc com de 4 o 5 capítols que tots eren per sortir del pas. Sí. A veure, algo ràpid, què fem? Sí, un capítol d'esquetxos que els vam escriure cadascú a casa seva, després els vam ajuntar, un capítol que vam convidar gent perquè ens escrivís contes, un capítol que tal, perquè no hi havia manera de trobar-nos escrivint junts. Però això no vol dir, o sigui, ara seguim invertint molt de temps. Fer un capítol al mes no vol dir que no invertim temps, com estem dient, perquè invertim temps, però el capítol, clar, invertim molt de temps en un sol capítol, llavors el resultat és bastant millor que al principi. Sí, i el que preguntaves és, primer el que hem de fer és decidir de què fem el capítol. Normalment parodiem gèneres o pel·lícules o sèries concretes, i principalment tenim un document compartit entre tots que allà tothom va posant les seves idees, i quan hem de plantejar directament cada any, al principi d'any, agafem la temporada per plantejar-la... L'any comença al setembre? Sí, l'any laboral. Agafem al setembre la llista i diem, a veure, aquest any què volem fer? I agafem les idees que més ens agradin i les posem per la temporada. Sí, normalment combinem un gènere que volem tocar o que ens fa gràcia amb un argument que creiem que pot funcionar. I aleshores, quan dues coses s'ajunten, després els ordenem segons arguments que no s'assemblin massa, gèneres que no es toquin, coses que potser dius, hosti, això s'assembla, però si posem aquest al principi de temporada i aquest al final, ha passat prou temps com perquè no sigui tan flagrant, etc. Quan els escolteu us adonareu que es documenten és evident, que tenen aquest tipus d'humor referencial també, que hi ha moltes petites picades d'ullet, fins i tot a vegades semblen com bromes personals entre el grup, i ja es nota aquest de bon rotllo, però quins són els vostres referents on us voleu mirallar, no? Diem els referents de sempre. El nostre referent principal es diu Dan Harmon i és la persona més important del món, crec. És una exageració, però és la persona més important del món. Ha canviat la televisió per sempre. Dan Harmon és un creador, de fet ha fet 2 coses famoses, però porta moltíssims anys en actiu. La sitcom Community i la sèrie d'animació de ciència-ficció Rick and Morty. Dan Harmon és un geni que escriu molt bé i a més és conegut pel seu humor referencial, o sigui, referenciem un senyor que fa humor referencial. Sí. I després tenim com referents individuals, podem parlar dels nostres Sí, referents. fem ahir ho juntem tot, i a mi m'agrada molt, per exemple, l'humor molt absurda, com els Vengamonjas, Muchacha de Nui, tot això. Anem escrivint i vinga, va, posem el vídeo, posem el vídeo. Ens passem les reunions d'escriptor de guions moltes vegades, ens mirem... Miguel Noguera. Miguel Noguera sempre. Miguel Noguera també està molt present sempre. Vols teus? Sí, bueno, no sé...
Jo coses d'aquí, sobretot sempre dic d'Alberto i el Buenafuente, sobretot Alberto Romero, és increïble, sobretot la capacitat d'improvisar que té, jo al·lucino sempre que el veig, perquè és bueno, no sé, treu coses superingenioses en res i em flipa molt. Bueno, també n'hi ha de molt obvis com els germans Bach i Monty Python, que crec que Sí, clar. Per mi hi ha una persona també, l'altra persona més important del món es diu Paul F. Tompkins i per mi és un referent a tots els nivells. O sigui, a vegades parles de referents, dius, però vols dir referent com a guionista, com a humorista, com a actor, com a improvisador, com a director? En Paul F. Tompkins és totes aquestes coses i és molt bo. I és un humorista americà que és el rei dels podcasts. Bueno, se'l considera l'alcalde dels podcasts. De veritat, cada vegada que el presenten diuen The Mayor of Podcastland. I és un home que té una sensibilitat molt especial i que fa moltíssim riure i per mi és molt important la seva presència al món dels podcasts. Això. I nois, a banda de casar idees i casar estils, el tema d'escriure a 6 mans, com es porta? Perquè no ha de ser complicat, eh? A veure, al principi vam portar pitjor, perquè més no escrivíem junts, sempre. Moltes vegades, fins al capítol, els túbulos era com el 13, hi ha un capítol que es diu Túbulos de Malpigio, que és un dels primers llarguíssims que vam fer, normalment duren 20 minuts, aquell en dura 40, perquè va ser el primer que vam escriure tots junts i vam intentar. No hi havia manera d'encaixar totes les idees, o sí, perquè totes ens agradaven i no ens sabíem retallar. Estava sortint, clar, és la primera vegada precisament que ens vam adonar, hòstia, és que ens funcionem molt bé, quan una vegada trobes la mecànica de funcionar tots tres, però sí, al principi moltes vegades ens repartíem els guions, tu fas plantejament, jo nus, jo desenllaç. També per el que dèiem, perquè no teníem temps i també el primer any, per exemple, jo encara no vivia a Barcelona, no era tan fàcil trobar-nos físicament i ens repartíem el tros de guió per... Aquesta setmana s'ha d'acabar d'escriure i no podem quedar físicament, no tenim temps, què fem? Vale, jo escric aquesta part, tu aquesta i tu aquesta, i llavors ja quan ens veiem us ajuntem i ja està. Sí, el que sempre fem és partir d'un esquema que escrivim tots junts, això sense cap mena de dubte. Pactem tot el que passarà al capítol abans que passi, però aleshores, aleshores anem quedant, a vegades s'allarguen molt més perquè això, posem un vídeo de Miguel Noguera, cantem una cançó, cantem molt també. Passem molta estona realment no escrivint, però això ajuda realment a escriure. També com que no és una feina i estem, és el que dèiem abans, no tenim ningú donant-nos ordres ni podem fer el que vulguem, doncs és també la gràcia de fer això una mica perquè ens agrada, no? En resum ens hem anat trobant, ara ja pensem com una sola persona, tots tres, a vegades fem el mateix xiste tots tres a la vegada, a vegades estem escrivint la rèplica abans que algú la digui perquè sabem tots tres què va, no? O sigui, aquest xiste sabem tots que diu això, no? Aquest personatge, sabem que això s'ha de fer. Doncs sí, estem a Matrix. Després de 3 anys treballant junts, produint, ja us podeu imaginar doncs, que tot el que hem creat és immens, però avui estem aquí per parlar d'aquest llibre, Madre Mía, Libro, que heu fet una... Molt resignat. Madre mía. Hi ha moltes maneres de dir-ho, de fet. Sí. Heu fet una selecció dels guions que més us agraden, no? Sí. De fet, podríem agafar... Sí, els tenim aquí sobre. Si fossin vostres. Ai, perdó. Tranquil·la. Disculpa'm. Madre Mía, un libro, és un llibre que ens hem autoeditat, que vam finançar per internet amb un Verkami, i que tothom que aportava diners per fer-ho possible podia triar proposava un títol i al final entre tots els títols proposats es va fer una votació popular a veure quin agradava més i al final va sortir Madre Mía, un llibre. També hi havia, per exemple, les ambulàncies assassines i els xais que menjaven mandarines. Surimi tel·lúric, bacallà potàssic, perversions, històries de genètica absurda, ho feu un mag. Què més n'hi havia? Teníem molts títols i vam fer una selecció nosaltres perquè... Em vam retallar perquè, clar, tampoc podíem proposar 40 títols o no sé quants. Però realment aquest és un dels que nosaltres també ens havia agradat molt des del principi, estem molt contents que hagi sortit aquest. I realment el del títol ho vam fer perquè no se'ns acudia un títol a nosaltres. Aleshores, la selecció que hem fet és ja com 3 parts, el llibre. Tenim una primera part que són capítols del podcast en si mateix. Tenim un pròleg de Montse Virgili, per cert, gran presentadora de Catalunya Ràdio i Cat.cat. Que és la que, per si no ho sabeu, vam estar la temporada passada d'estiu fent un programa, una secció del programa Interferències a Catalunya Ràdio, teníem càpsules diàries allà dintre, que va ser gràcies a la Montse Virgili, i llavors arran d'això també li vam demanar que ens escrivís el pròleg del llibre, que és preciós. Estem molt contents. I això hi ha la primera part, que és dels capítols nostres del podcast, que són una mica... Què són? 4 capítols de la primera, 4 de la segona i un de la tercera? Crec que és més o menys. Diria que sí. No sé. Sí. Algo així. Bueno, són els capítols que més ens agraden de cada temporada, també triats perquè com en una temporada no se solapin. Si tenim 2 capítols que són molt de ciència-ficció i monstres, no els posarem tots 2 al llibre, encara que ens agradin.
Hi ha unes petites entradetes, que són una mica una pisteta de què pot passar dins del capítol, repartiment de personatges... Està pensat una mica perquè encara que no coneguis el podcast, sí, ho entenguis tot bé i clar, també hi ha la cosa que estan com guions de ràdio, però guions de ràdio a la nostra manera. Sí, perquè... Això és un format que poca gent coneix, el no guió tenim, de ràdio. clar, el guió... Tampoc fem servir mai guions oficials de cap manera. És una barreja entre teatre, ràdio... Comoditat, és qüestió de comoditat. Exacte, sí, perquè molta gent... No, comoditat per tot l'equip, perquè hi treballem nosaltres, hi treballen els actors, també tenim gent que ens fa portades pels episodis i també a vegades els hi passem el guió. No tenen per què entendre una graella radiofònica, la gent que ha de fer una portada. Aleshores, diguem que en ràdio normalment es treballa amb el guió literari, que vol dir que és com un guió de teatre sense efectes sonors i sense res, o un guió tècnic, que són columnes com per gravar-ho en un guió... Gravar-ho en un estudi directament i tenir el tècnic que t'està llançant els efectes. Cap dels dos és pràctic perquè hi ha d'haver tota la teca en un mateix guió. Sí, nosaltres fem una barreja, tenim les rèpliques i entremig els efectes sonors. Com seria una acotació teatral de s'aixeca i tira una cadira al públic, però en lloc d'això és FX tancar una transició, sí, exacte. Sí. Això, els títols que tenim són, per exemple, de Verícid Sulfúric, una paròdia del Batman dels 60, un monstre de sèrie B. De fet, podem mirar l'índex, que per això el tenim. El presentador. El presentador. El presentador. Sí, Osman, que és una paròdia del Batman dels 60, una pel·lícula de sèrie B, una paròdia d'una llegenda egípcia. Això ens fa molt feliços. Barrejada amb una sitcom. És com el capítol de més alta i baixa cultura a la vegada de Barcelona. Sí. Perquè va de sexe i coses així, però és una llegenda egípcia de veritat. Tenim un musical que hi ha totes les cançons, hi ha totes les lletres de les cançons, que això ens fa bastant feliços. Que la gent ara a casa seva pugui escoltar el capítol i cantar-lo mentrestant, fer un sing-along. Una paròdia de James Bond, una paròdia dels llibres Triga la teva aventura, d'aquests que et diuen a quina pàgina has d'anar, una paròdia del programa d'en Jack Benny, que és un presentador dels anys 40 americà, una cosa de dimensions estranyes, una altra cosa de dimensions estranyes però d'una altra manera, una paròdia de la dimensió desconeguda, bàsicament. I després ja venim, un moment, que us vaig ensenyant les portadetes, que jo m'he quedat el llibre i m'he passat prou hores com per ensenyar-vos-les totes. I les il·lustracions, que també són... I la portada, sí, tireu una floreta, sisplau. L'Hora Zachary és la nostra secció d'interferències d'aquest estiu. El que tenia interferències és que era un programa on les transicions entre seccions eren interferències, fent honor al nom del programa. Exactament, era com si les seccions interferissin entre elles mateixes. Aleshores, nosaltres havíem, per començar, era una secció molt curteta, perquè era diària i fer una radioficció de 10 minuts cada dia és impossible. Per tant, eren de 2 com a moltíssim 3 minuts. Són molt curtes i a vegades comencen i acaben a la meitat d'una rèplica. La gràcia és que representava com si el programa interferís amb una ràdio dels anys 40 i llavors moltes vegades és això, comença a mitja frase d'un personatge o a mitja paraula inclús. Debat del Partit Republicà. I representa que entraves en un programa dels anys 40 que es colava al mig de la ràdio. I un programa dels anys 40 ens ho vam agafar molt, en un sentit molt ampli. Sí. A vegades sí que eren rigorosament amb el mateix presentador, que era un personatge fixe, però que no sortia tots els capítols, que estava fent una entrevista, que estava fent les notícies i tal, no sé què. A vegades simplement era un sketch semblant als que feien en aquella època, o un anunci, o qui sap. Ho hem portat on volíem, en realitat. També hi ha un que és a micro tancat, en teoria. Sí, que està entrevistant algú, surten a publicitat i ells dos es queden xerrant. Lògicament, si fos el programa de veritat mai hauria passat que s'haguessin quedat xerrant perquè estan a publicitat en el programa de veritat, aquestes coses. Bueno, que durant tants dies en una secció diària t'has d'inventar moltes coses i no podíem estar molt primmirats. Doncs aquí també no són tots, també hi ha un recull dels que van quedar millor, perquè és el que diu, amb tants que en vam haver de fer, n'hi ha que estan bé, n'hi ha que no estan tan bé, però no el ritme que vam treballar... Quan acabes a les 3 del matí escrivint... Aquí n'hi ha un que el vam escriure a les 3 i es nota. Està molt bé, ens agrada. Ja us hem fet. Sí, no, la pedra gran. Això, si ho voleu buscar, els que tingueu el llibre, es diu La Pedra Gran i és la nineta dels nostres ulls. I el vam escriure a les 3 del matí... I tenim una foto, de fet, que estem tots 3 mig morts escrivint. Jo estic amb l'ordinador, com mitja dormida, literalment mitja dormida, així. Tu estàs mirant a l'horitzó i tu estàs jugant amb un cap de fanta. Un mal vas o el tovalló, no recordo què era. Doncs aquesta és la situació, a vegades cantem i a vegades estem adormint-nos a les 3 del matí. I finalment... La tercera part, diguem... Que ja que tot el llibre eren coses que podies sentir perquè estan penjades totes a internet i ho tenim tot a la nostra pàgina del podcast, doncs vam dir escrivim alguna que sigui exclusiu pels que tinguin el llibre, un text que no es pugui sentir o que no puguis
agafar la pàgina web i vam escriure Diàstole, que és una obra de teatre, no és un capítol de res del podcast, és una obra de teatre i de fet, bueno, és el que farem ara. Sí, de fet està pensada, això si us fixeu, si sou de la gent que li interessa mirar quins drets tenen els llibres i aquestes coses, els drets d'aquest llibre estan pensats perquè tothom, mentre atribueixi l'autoria dels textos a Verícid Sulfúric, els pugui adaptar de la manera que vulgui. Per tant, si algú alguna vegada vol agafar Diàstole i representar-la, té tot el nostre permís, mentre digui que és una obra teatral de Verícid Sulfúric. I això, sí, és un text que és el llibre, que el van fer la setmana passada a Barcelona en una presentació del llibre també, la farem aquí i no veurà mai més. I no, almenys per part nostra. Almenys per part nostra. La resta de la història serà un text en un llibre, a no ser que algú l'agafi i la vulgui representar.